Bona tarda, un dia més a La Furgo i avui em trobo a Valls perquè parlem del cicle Valls Història Viva, unes representacions teatrals que ens ensenyaran exactament moments de la Guerra Civil que van passar a Valls des de la perspectiva de les dones. Per parlar-ho estic amb la regidora d'Acció Cívica i de Joventut de Valls, la Natàlia Monconill. Bona tarda, Natàlia. Hola, molt bona tarda i moltes gràcies per convidar-nos. Doncs aquest cicle serà aquest cap de setmana i no és la primera vegada que es fa, veritat? Tot va començar el 2021. Exacte, va començar el 2021 amb la primera edició. El que es volia amb aquest projecte és que els vallencs coneguin el patrimoni material i immaterial que tenim, que el posem en valor, perquè moltes vegades, fins que no ve algú de fora, no valorem el que tenim. I aquest és l'objectiu, neix el 2021. El projecte Valls Història Viva és una ruta teatralitzada per diferents llocs de Valls, llocs coneguts i menys coneguts per la ciutadania, i s'hi explica en aquests llocs pues, contextos històrics de fets que hi van ocórrer. La primera edició la vam girar entorn a diferents revoltes que ocorrien en diferents moments històrics i aquesta vegada, en aquesta segona edició, ens centrem en un context històric molt marcat, que és el de la Guerra Civil, i donem la visió que tenen les dones. De fet, ara mateix ens trobem en el primer punt, no?, d'aquesta ruta de Valls Història Viva, que és un safareig. Això és el punt de partida, però què més podrem veure en aquesta ruta? Exacte. Bé, el que podrem veure és com són les dones que viuen la Guerra Civil, quina és la seva visió, perquè fins ara el que se'ns ha donat a conèixer a través de la història és els homes que van al front, que es barallen, però qui es queda realment a les ciutats sostenint la vida són les dones, no?, que tenen el patiment de què donaran de menjar als seus fills, com pagaran els aliments que s'encareixen, què passarà si els homes no tornen, i aquests són els temes que amb elles més els hi preocupen. El que també pretén aquesta edició del Valls Història Viva és trencar mites. No només són els homes que van al front, sinó que encara que són poques però molt valentes, hi ha dones que també decideixen anar al front, i aquí Valls tenim dues figures rellevants com la Dolors Vives-Rodon i la Maria Filipa Espanyol. I per poder doncs, veure representats teatralment, no?, tots aquests moments, ha d'haver una investigació prèvia. Tot això també sorgeix de Valls o com va ser? Sí, tot sorgeix aquí. Primer ens arriba un suggeriment de dues historiadores vallenques, la Pilar Vives i la Ida Sánchez. Elles, com a vocals de la vocalia de dones de l'associació del barri antic d'aquí de Valls, ens proposen aquest tema. Primer es fa un cicle de xerrades a l'Institut d'Estudis Vallencs, després sorgeix un modal que el podeu veure a les escales de la Peixateria, que també gira entorn a aquesta temàtica. Fa uns mesos s'edita un llibre també de l'Institut d'Estudis Vallencs, el número 40, 83 dels quaderns de Vilaniu, i ara finalment arriba aquest Valls Història Viva que posa paraules a tot això. I també tota representació teatral el que necessita són actors. Aquests actors són gent de Valls també, tot queda a la ciutat? Sí, bueno, estem supercontents amb la participació de la ciutadania. Tots els actors que es podran veure que participen en el Valls Història Viva són actors amateurs, són voluntaris. Vam fer una primera crida i va tenir un èxit brutal. Estem movent una vuitantena de persones que col·laboren i que estaran aquí dos dies pues oferint el millor de si mateixos perquè la gent conegui aquest patrimoni. No sé si ens pots detallar també una miqueta quantes parades té aquesta ruta, una miqueta la durada, i com pot fer la gent per venir a veure-ho. Pues estem parlant d'una ruta d'uns 5 punts, si no recordo malament, i que dura sobre uns 45-50 minuts, més o menys. I amb tot això pues, poden veure aquesta història que hem preparat perquè la coneguin. Ara per ara, aconseguir entrades ja és impossible. Hem exhaurit entrades, estem també molt contents amb això, però es podien comprar a través de la web de Valls. S'esperàveu exhaurir les entrades sí, tan ràpid? Sí, la veritat és que sí.
perquè la primera edició, que tot i ser una primera edició ja va tenir molt d'èxit, con lo qual esperàvem que aquesta segona edició, més tractant un tema que no ens és desconegut, perquè és la història que les nostres àvies ens explicaven a casa, és la història també de tots aquests col·lectius, no?, que han quedat en l'anonimat, pues que també cridaria molt l'atenció, no només de la gent que ha volgut comprar les entrades i que les ha exhaurit, sinó també de tot el rebombori que ens ha portat a nivell de mitjans aquest projecte. Vist l'èxit absolut de les entrades, ja no passa ni aquesta edició, però ja penseu en altres edicions, en altres coses que podríem explicar sobre Valls i la seva història? Sí, sí. La veritat és que sí. Aquest projecte, en principi, havia de ser bianual. Es feia cada dos anys, 2021, 2023, però sí que des de la regidoria, veient l'èxit que té, ens estem plantejant altres alternatives. Doncs res, una cita obligatòria d'aquest cap de setmana per venir a veure Valls, conèixer més de la seva història i conèixer un factor important, no? Saber la perspectiva de les dones sempre a la història, sempre invisibilitzada. Moltíssimes gràcies, Natàlia Monconill, la regidora d'Acció Cívica i Joventut de Valls, i el dit que sigui tot un èxit. Moltíssimes gràcies. I això és tot de la Furgo d'avui. Ens veiem a la propera.